adreça. Avui, aquesta setmana, farem la coca de recapte. És una petició que ens ha fet un client i la veritat que hem trobat que està bé. Farem la típica coca que d'escalivada. És una recepta típica de Lleida i bueno, desitgem que us agradi. Doncs vinga, comencem! Per la massa farem servir 300 grams de farina, 75 ml d'oli d'oliva, 150 ml d'aigua i sal. I per al farcit posarem 2 pebrots vermells, 2 albergínies, 2 cebes, anxoves, olives negres i oli d'oliva per mullar la coca. Molt bé, doncs comencem. Ara posem la verdura a escalivar al forn. Posarem una mitja hora així a 200 graus, ja és suficient. I després, mentrestant, tallarem a tires el que són les cebes i les ofegarem una miqueta a la paella perquè quedi ben tubeta a mig foc o foc baixet, que es vagi fent. Doncs vinga, posem al forn. Vale, tenim la verdura al forn i ara anem tallant la ceba així, fineta, i la posarem a la paella. Ara anem a ofegar la ceba, ara ho tenim en foc alt. I ho tenim un parell de minutets a foc alt i després ja la baixem. Posem una miqueta de sal. Aquesta recepta d'ofegar la ceba és recepta de la nostra mare, que sempre ens agrada molt com la fa. Molt bé, ara ja tenim la ceba ofegada, la traurem del foc i la reservarem per farcir la coca. Fem la massa, tirem la farina. A l'oli. A l'aigua. I la sal, una cullera petita d'aquestes de cafè. I anem remenant fins a aconseguir una massa. Ara ja l'hem amassat i quan ja veiem que es desprèn d'aquí del que són les parets del bol, llavors ja continuem amassant fora. Vale, aquí ja continuo jo. Em rentaré les mans. És una massa que tampoc s'ha de treballar molt, molt, molt. Ara ja la tenim i ara la deixem reposar 5 minutets. I posem un drapet a sobre i la retirem aquí. Ja han passat els 5 minuts i ara l'anem a amassar. Tirem una miqueta d'oli al voltant i comencem a amassar-la. I ara ja començarem a donar-li forma. Posem també una miqueta d'oli aquí al rodillo perquè no s'enganxi i comencem. Ara posem oli aquí amb aquesta bandeja amb el paper vegetal i passem a posar la massa. I aquí ja l'estirarem millor. Ja agafarà una miqueta la forma que més ens agradi. Es pot fer de forma individual, es poden fer dos o una sencera. I aquí ja comencem a amassar. Ja tenim la massa estesa a sobre del paper vegetal i tenim també tots els ingredients per farcir-la. Totes les verdures ja estan tallades i ara comencem a farcir-la. Comencem amb el... Com sempre? Ai, sí, que ja m'oblidava. Saps que la recepta original no porta ceba, però a nosaltres ens agrada molt. Sí. Llavors ens la posarem. Ara ja no hi pensava. Molt bé, ara li posem una miqueta d'orenga. Això també és molt personal. Aquesta no és l'original, això és que a nosaltres ens agrada així. Vull dir que, si no, passeu del pas aquest de la ceba i l'orenga, però que queda boníssim, que li dona un toc molt bo.
Però si no us agrada, passeu d'això i comenceu amb... Poseu només el que és la verdura. Ara comencem a farcir de pebrot. Anem posant així. Ara continuem posant albergínia. Ai! I així. Ara ja tenim posada l'albergínia i el pebrot. Li posarem un raget d'oli i ho posarem al forn. Ara té una pinta... Sí, un quartet d'hora a 220, més o menys. Anirem vigilant el forn com va i després ja seguirem guarnir-la. Vale. Pues ara ja l'han tret del forn i ara l'anem a guarnir. Li posem les anxoves. I les olives també. Vale, ara ja les tenim. I ara mira, l'oli jo l'aprofito i ho posem per aquí amb les mans, amb els dits. No passa res, que tenim les mans netes. Pintem una miqueta la coca. Ho pintem una mica la coca i queda molt bé. A més que li dóna gust, es veu superlluent. Bueno, ja està. I ara, acte seguit, doncs ja posem les olivetes. Així. Espera que agafo. Posant. Vale, doncs ja la tenim aquí. Mira quina pinta. Això ha d'estar boníssim. Nosaltres ens la menjarem ara, després. Doncs espero que us agradi i que us animeu a fer-la. També, si no, quan acabi tot això i obrim l'estoneta, aquí també la farem. Sí. Sí. No sé si teniu alguna idea més d'alguna receta, així com hem agafat aquest client, doncs ens la podeu dir. A veure si som capaces de fer-la. Ah, i una cosa, que la setmana passada tant dic que era el dia Sant Marc, la tarda de Sant Marc, i no se'ns va passar de felicitar els Marcs. Bueno, ho fem ara, així, amb retras. Felicitats Marcs. Felicitats Marcs, perquè fins i tot el meu fill es diu Marc. I després que vam acabar tota la recepta, dic, hosti, no ho hem felicitat. Doncs bueno, felicitats que deu tots, i fins la setmana que ve. Ens veiem la setmana que ve. Una abraçada. Una abraçada. Adéu.